sempre ha estat una empresa que ha tingut una gran perspectiva, com molt innovadora. Ens hem hagut d'anar adaptant a noves lleis, noves normatives, i jo crec que en aquest sentit l'empresa és molt àgil. Ens hem adaptat bé, si no, no estaríem aquí avui, no? Jo penso que ara la situació també ha tingut un creixement molt important, no tant en quantitat, sinó en qualitat. És un orgull tenir el personal que tenim i realment estem molt contents. Sempre hem intentat anar un petit pas per endavant. Als inicis de l'any 1972 vam muntar el despatx en el carrer Santana, 32, en un primer pis. Així es va començar l'activitat com a agent de la propietat immobiliària. Me vaig acostar amb un constructor, que és en Jaume Bruguera, i així es vam començar després amb una empenta molt més endavant, fundant el que va ser Promocions Bruguera, la immobiliària. Y ahora, nuestros proyectos para empezar, vamos a considerar la finca Torre Gran, que está a 3 kilómetros del pueblo de Estartit, en la carretera de Torroella. El primer projecte que vam construir va ser la Torre Gran, el poblat Les Oliveres. Doncs vam tenir un comprador holandès, en Dick Schout. En Dick treballava amb una empresa holandesa, Sportfonds en Nederland, i aquests ens van donar molta empenta i inclús van arribar a ser socis nostres, que una de les col·laboradors, un dels treballadors col·laboradors d'alt nivell que tenia Sportfonds, que era Anton Nintit, aquest es va quedar inclús com a soci després posteriorment aquí amb el que és el desenvolupament de les promocions. Jo llego en Espanya en julio 77, tuve que organizar les contabilidades de Promociones Brugueras i de Torrenta Piesa. Dentro de 3 anys era el director financiero de ambas empresas. Mi primer interés era de hacer funcionar la empresa constructora Promociones Bruguera, quien construyó más de 1.000 casas y apartamentos. Quan vaig començar tenia 23 anys. Vaig començar amb una empresa que es deia Promocions Bruguera i érem 6 o 7 persones. Després vam obrir amb altres oficines a l'Estartit, a l'Avinguda de Grècia, aquí a Torroella. Vam expandir-nos a Pals, a l'Escala. Jo recordo amb molta tendresa i amb moltes ganes, als estius sortíem al carrer Santana i fèiem la ronda de les oficines. Passàvem per allà amb el meu pare, amb la meva mare, i era divertit. Vaig entrar l'any 82, 1982, que estrenaven una oficina a Riells i buscaven algú per fer la temporada. I vaig entrar a ajudar tasques d'administració, lloguers turístics i també ens ensenyaven a saber fer una mica de tot. Jo soc de l'Estartit i volia fer temporada d'estiu, llavors els hiverns me'n anava. Poc abans d'acabar el contracte, me varen oferir portar el projecte d'informatitzar l'empresa. Vaig començar l'any 1990, al febrer, al Departament de Comptabilitat, que era aquí l'oficina de Torroella. I vaig tenir l'oportunitat d'entrar a l'agència de viatges en el tema que portàvem llavors, que ara ja no ho fem, que són les excursions turístiques. Fèiem de tot, tant era llogar un pis, com anar-lo a ensenyar per intentar vendre'l, com vendre't una excursió per anar als toros a Girona, o una excursió per anar a Barcelona a veure la Sagrada Família, o un lloguer turístic. Em vaig casar amb un català i vaig començar a buscar feina. Portava 3 mesos aquí a Catalunya. Als 16 anys, als estius, estava a l'oficina de l'Avinguda de Grècia de l'Estartit, que tenia un volum de clients de lloguer turístic molt important. Era molt dur perquè es treballava molt, però era molt, molt divertit perquè realment vivies el turisme en primera persona. I una de les idees que vaig tenir en aquell moment era intentar crear una franquícia. Amb dos companys i amics, agents de la propietat immobiliària, que són l'Antoni Riart i en Josep Company, doncs vam crear el que vam dir B-Group. I posteriorment vam fer un pas endavant, hi havia el grup OCEI a Barcelona, i llavors ens vam fusionar i vam fer el OCEI Group. Aquí vam tenir una expansió molt gran a nivell d'Espanya, però la crisi va enfonsar tot el sector immobiliari i això es va quedar desfet. I llavors els 3 socis gironins ens vam quedar la marca OCEI Group.
i és ara que els fills de Josep Company, de l'Antoni Riart i la meva filla, l'Esther, són els que li han donat un nou impuls i tenim delegació de fer grup a moltíssimes poblacions, especialment de la província de Girona. He vist passar la crisi, he vist anys de bonança, he vist de tot. Aquí no hi havia ni servidor, ni hi havia cap ordinador, no hi havia res. Llavors vam comprar un HP. A nivell informàtic va ser fantàstic perquè era una seguretat brutal. El salt quàntic va ser amb el Windows, està clar. De MS-DOS i blanc i negre a passar a Windows i color va ser brutal. Un sistema puesto al día continuamente que permite preseleccionar desde cualquier oficina Bigroup las viviendas acordes con los deseos del posible comprador sin moverse del sillón. En 40 anys ha canviat tot. Els clients que volien llogar alguna cosa ens escrivien una carta, de França, allà on fos, una carta manuscrita, i nosaltres contestàvem una màquina d'escriure d'aquelles que hi posàvem el paper de carbó, darrere el paper ceba perquè quedés còpia, i hi posàvem segells, etcètera, etcètera. No? No hi havia visses. Per exemple, la gent ens feia molt de canvi de moneda, perquè ho fèiem a les agències més barato que els bancs, i per tant la gent ens venia a canviar els bitllets a les agències immobiliàries o les oficines. Tampoc tenien totes les fotos que hi ha ara, ni la mateixa informació per triar. Era una mica trucar i tens un apartament per quatre persones, per mi, i tu triaves on t'hi anava. Ha canviat moltíssim. Ara el client tria exactament quin apartament vol, vol que sigui el sofà de la foto de color verd, perquè l'ha vist i ha de ser aquest. Teníem uns plànings en paper, bueno, era com un llibre, organitzades a cada pàgina amb tipologia d'allotjaments, i quan algú trucava per fer una reserva o quan algú entrava per fer una reserva, t'havies de barallar pel plàning. En aquella època no teníem ni policia municipal, quasi, no? I me'n recordo que entre les agències que fèiem canvi de moneda, quan sospitàvem, perquè n'hi havia, casos que ens volien endossar moneda falsa, doncs ens trucàvem i els anàvem a enxampar nosaltres, eh? Hay el esquí acuático, el paseo en yate, el surf y el buceo cerca de las Islas Medas, a menos de 2 kilómetros del puerto. Quan nosaltres encara no havíem començat, els senyors de Barcelona venien a fer vacances a la costa i s'allotjaven ja en aquell moment en cases de pescadors. Això és l'inici del turisme a la Costa Brava. En aquell moment pràcticament no hi havia ni hotels, si és que n'hi havia algun. Després, a poc a poc, va venir l'època dels estrangers, bàsicament els anglesos, i després, amb els seus vehicles propis, han anat vinguent doncs, de totes les altres nacionalitats, especialment francesos, per la proximitat que tenim geogràficament parlant. Quan jo vaig començar, fèiem reserves per quinzenes, per mesos. Eren molt famílies d'aquí, de país, catalans. Després ja no eren mesos, fèiem per setmanes. Molt francès, molt belga, suís. L'empresa que va començar a promocionar les finques feien fires i d'allà sortien clients que volien invertir aquí a la zona. De mica ha anat evolucionant perquè tot aquest tipus de gent que només comprava per invertir s'ha anat transformant en gent que o bé s'han vingut a instal·lar. I avui dia també hi ha molta gent simplement d'Europa que compren una segona residència. We knew the area very well by then. We felt safe, we felt protected, and we felt that the area had everything to offer us. By that time as well, we had friends in different parts of Spain. We didn't care for either of those areas. This was to us was the best. Sí, hem de tenir en compte que l'estiu no és agost. L'estiu és des de maig a octubre, però és que avui dia amb els sèniors hi pot haver-hi activitat de turisme durant tot l'any. És una zona molt verda, el que ells buscaven era platja a l'estiu, abans. Ara la gent busca més activitats i busquen també l'oferta cultural del país. Venien bueno, amb els seus fills petits, ja venen amb els fills que ja són grans, que ja tenen fills. A mi m'agrada molt que quan tornen i ells estan contents de venir aquí i repetir. Hi ha un perfil de gent que busca una rutina en les vacances, si vol la mateixa casa, les mateixes costums. Bé, nosaltres som una empresa de serveis
els propietaris. Des de que un compra la seva casa fins que la torna a vendre, nosaltres li podem oferir tota una sèrie de serveis entremig, no? Com és l'administració privada, assegurances, inclús un viatge a lloguer turístic, o sigui, són tota una sèrie de serveis en relació a aquesta compra-venda inicial o final, no? Podem dir que podem tancar el cercle amb un client. El tracte amb els clients és tan proper que fins i tot els ajudem en el cas de necessitar una assistència amb un metge, amb un dentista. L'empresa i jo mateixa crec que portem l'evolució del turisme en el nostre ADN. El fet de viure el turisme de tan a prop i estimar-lo, perquè realment l'estimem, també fa que tinguis una ment molt més oberta. Bueno, jo he viscut més hores amb en Lluís Torrent que amb el meu pare. Des dels 17 anys que sóc aquí i amb en Lluís, que ens ha apoyat sempre, que ens ha ensenyat, perquè m'ha après d'ell. És un jefe molt just. I bueno, i cordial també, sempre hi és, sempre té la porta oberta, això és molt important. Com jo tenia un problema comptable o el que sigui, amb un problema amb algun banc, doncs ell m'ho solucionava, m'ajudava, sempre m'ha ajudat. En Lluís és una persona supertreballadora. Quan jo arribo aquí ja hi és, quan jo me'n vaig encara li deixo. És una persona superorganitzada, supermetòdica, i llavors és una persona amb la que és molt fàcil treballar. I a mi m'ha marcat molt, jo tot el que he après a nivell professional, la base ve d'ell, la constància, l'estar sempre a sobre de qualsevol tema gros i petit. Considero que l'equip és fonamental i les persones en les meves empreses o duren molt poc o duren moltíssims anys. El futur el veig molt, molt sòlid. La gent continua necessitant moure-se, continua necessitant fer vacances, continua necessitant naturalesa, continua necessitant platja, sol, descans, i això ho tenim aquí. Va arribar l'Ester i a més dona aquesta seguretat de veure una continuïtat dins de la mateixa família i de les mateixes bases. El futur de l'empresa ja està assegurat, ja té continuïtat. Tinc confiança, o sigui, es veu una línia de futur bona. El repte és de continuïtat, evidentment. Amb l'Ester ara tenim un futur esperançador. L'empresa, doncs, a mi m'agradaria que continués molts anys més. De fet, lo important són les persones que hi treballem i sapiguem adaptar i fer les nostres empreses més sostenibles, més eficaces, i són reptes realment molt importants.